Retalls d'un barri explica la creació de Sant Genís dels Agudells, però també les lluites veïnals que han contribuït a fer-lo evolucionar fins a ser com el coneixem avui en dia. Sentías que había que hacer algo. La calle Elías Pallés, toda la zona esta alta del barrio estaba sin asfaltar. Aconseguir que asfaltessin carrers, els transports que arribessin, els primers autobusos, després ja va venir el metro, i així mica en mica s'ha fet que aquesta forma el barri s'integrés a la ciutat. També recopilen els indrets més emblemàtics, com l'església de Sant Genís dels Agudells del segle XVI i les masies que es van anar construint al voltant. Hi havia la vaqueria i era, feia poble, però ha canviat, tot canvia. El documental l'ha impulsat l'Ajuntament a través del Pla de Barris. S'ha treballat amb diferents agents del territori per aconseguir les imatges i testimonis. También recuerdo, venía un caballo, un burro, con un carro dejándonos hielo. La creació de la taula de memòria de Sant Genís i de la Teixonera, en el qual s'agrupen tant veïns, veïnes com entitats i associacions que aporten un gra de sorra a la història local. La idea de fer la pel·lícula va sorgir del material sobrant d'un primer documental sobre el fenomen de l'autoconstrucció a la zona, anomenat Amb les pròpies mans. Com era molt específic, van haver com unes 10 o 12 entrevistes que no van poder aprofitar. Llavors vam pensar, ostres, podem fer un segon documental que parli exclusivament sobre Sant Genís i sobre els seus veïns. El documental es pot visionar per les xarxes socials i s'estan programant passis en equipaments públics de la zona encara per determinar. Del desarrollismo franquista, amb què es construeix sense cap mirament.